Bona vesprada a tots i a totes i benvinguts. Un dia que tots els dies que ve el Toni són especials per a la casa. I en este en concret, que es porta la mostra, la sèrie que ha fet sobre el vol del gat i que ens mostra. Tenim així la mostra de dos alcoians que ben representen. La part de dansa, que és la guia de la sèrie, la línia de la sèrie, que la Sol Picó, i agrair-li que ens mostre la força, el moviment, la tècnica i la màgia que desprèn en cada posició al llarg de tota la sèrie. Agrair-li-ho a Toni Miró. Toni és ja persona de molts anys en la casa, de molta relació, de molt de sentiment nostre cap a ell i cap a la casa també, com ho ha demostrat en moltes ocasions. I és agrair-li que hagi pensat una vegada més també en portar-nos la sèrie així al Micalet. Esperem que a tots vosaltres vos agrade, que ho digueu i que fins al 20 de febrer, que estarà l'exposició en marxa, puga passar tota València per ací i de fora també. Moltes gràcies i jo ja no sé qui vindrà ara, si Vicent dirà alguna cosa o Toni saludarà. Tu per tancar. Bueno, estem així inaugurant una exposició de Toni. Venim tots entusiasmats a veure una altra proposta de Toni. Una obra molt llarga i molt diversa, sempre sorprèn. Ara sí el Micalet ofereix un tema, diguem, atípic, si esperàvem una proposta combativa, però pense que també la proposta que ha fet ara Toni és també molt agosarada, aprofitant la traducció d'una novel·la del cubà Abel Prieto, on s'endinsa en diverses neures del món cubà, i va donar l'oportunitat, sembla, d'adjuntar la sèrie de la ballarina Sol Picó, que buscant la tensió del cos, l'erotisme, el moviment, per adjuntar-ho amb una obra que, diguem, ho il·lustra, no segueix la narrativa del llibre, però és un procediment també que es fa, és usual adjuntar dos arts i adjuntar-les en una obra. Pense que és un pas endavant també. La gràcia també és que podem anar seguint l'evolució de Toni amb les diferents temàtiques i pense que això també, en certa manera, és un privilegi o una bona oportunitat veure-ho també ara des de València. Pense que junt amb la resta d'art i d'artistes i de plàstica, el mosaic és interessant, d'art que anem veient, i la proposta de Toni sempre sorprèn i és un plaer acompanyar-los i acompanyar-vos. I jo penso que Toni dirà alguna paraula ja. No pensa dir res, però qualque dia pega un discurs de 2 hores. Moltes gràcies per estar així. Moltes gràcies per estar així. Ara després presentarem un llibre en l'octubre. Esteu tots convidats, ja crec que ho sabeu. I moltes gràcies perquè sempre esteu recolzant. La llàstima és que anem fent-se majors i no hi ha prou joves que ens vagin substituint. Però a poc anirem portant-los, ja veurem com s'ho fem. Perquè jo veig que tots ja esteu majors, jo no. I res més. La sèrie ja sabeu que són 27 obres, 27 capítols del llibre d'Abel Prieto, i representa un poc la interpretació plàstica i adjuntant la dansa, la literatura i tot una mica la fotografia també forma part molt d'esta sèrie, en què d'alguna manera hem intentat fer una cosa distinta i que la gent pugui gaudir d'unes imatges que són prou atractives. Moltes gràcies i fins ara.